Bon dia, temps molt tranquil, una jornada més. Avui probablement no arribem tan amunt com ahir, perquè els termòmetres s'enfilaren de valent, recordant que superàrem els 25 graus. Bé, de fet, ara en parlarem una miqueta d'aquestes temperatures impròpies d'ahir, però així i tot, avui, malgrat aquesta circumstància, continuem amb un ambient pràcticament primaveral, molt agradable a les hores centrals de la jornada, però impropi totalment per aquesta època de l'any. La mà, la situació marítima és realment plàcida també, no fa vent, pràcticament vent en calma tot arreu. Hi ha qualque redolet on la mà està una miqueta més rissada, però en general és mà plana, i a la vorera de la mà i també a punts d'interior, insistim, ambient pràcticament de primavera. Una situació molt semblant ja va passar la darrera setmana de l'any passat, del mes de desembre, que va tenir un caràcter realment càlid i amb una situació extraordinàriament anticiclònica, igual que és aquesta, un anticicló molt robust i molt potent. Aleshores, se va allargar pràcticament tot el mes de febrer, tot el mes de gener, volen dir, amb un petit parèntesi entorn de Reis. Bé, de moment, aquest anticicló també ja fa més de dues setmanes que és aquí i sembla que aquesta no se mourà i començarem l'any 2023 en la mateixa situació. Repassant, però, les temperatures màximes d'ahir, que són extraordinàries per elevades, ja ho comentàrem ahir vespre, però hem d'insistir en això. De fet, algunes són de rècord en un mes de desembre i atenció als rècords, perquè alguns són de trajectòria realment històrica. L'estació que va registrar la temperatura més elevada ahir va ser Sineu, amb 25 graus i mig, i Sineu agafa dades des de l'any 2008, això no havia passat mai. De fet, és una de les temperatures més elevades que s'ha mesurat a Balears en un mes d'hivern, ni desembre, ni gener, ni febrer, en aquesta estació. I d'altres bandes, una de les més elevades. A Llucmajor, que agafen dades des de l'any 1953. Per tant, és una sèrie molt llarga. 23 graus i mig, rècord també en aquest municipi. Això mateix passa a Campos, a Sa Pobla, a Menorca, ha passat a Ciutadella i ha passat també a Sant Joan de Labritja, a Eivissa, en dades des de 1990 i 1992, respectivament. Per tant, són dades realment històriques en un dia de Sant Esteve. Això no havia passat mai, en un mes de desembre, tenir temperatures tan elevades. Repassant la mínima d'avui, perquè a diferència de la temperatura màxima tan elevada, la mínima avui ha estat una de les més fresques d'aquests darrers dies. No té res d'extraordinari, en realitat, temperatura de 5, 6, 7 graus a punts d'interior, 3 a la Serra de Tramuntana, no ha gelat en el Santuari de Lluc enguany, tampoc ho ha fet ni passada, però en contrast amb la temperatura d'ahir, realment ha fet una miqueta més de fresca. No a Menorca, on la temperatura no ha baixat gaire, i sí que ho ha fet a l'interior d'Eivissa, sobretot a Sant Joan de Labritja, però també a Sant Antoni, o a Eivissa, a Sant Joan, aquests 5 graus, a Sant Mateu també han tingut una temperatura semblant, a Sant Francesc 8 graus, ha baixat, ha refrescat, però probablement aquesta pròxima nit, que pensant que hi haurà bastanta de boira, la temperatura no arribi a baixar tant com ho ha fet a nit passada. Abans d'entrar en matèria, també repassant les fotografies que ens heu fet arribar al nostre correu electrònic i volen començar amb una posta de sol des del Cap d'Artruig, mirant cap a Mallorca, amb aquestes pinzellades de Nígols Prims i, al fons, les muntanyes. Aquí, des de Serràpita, en aquest cas, també amb una situació marítima que és extraordinàriament tranquil·la. Avui de matí, així sortia el sol, també, qualque petita pinzellada de Nígols Prims, en la mà, pràcticament en calma, i contrasten aquestes imatges amb allò que trobàvem a l'interior, que és boira. Ja està bastant espessa, ja fa una sèrie de dies que això també passa, avui no ha estat una excepció, però probablement aquestes boires demà se tornin a repetir i ho faran amb més extensió, podríem dir, i segurament perduraran més. Contrast molt clar, perquè la boira no ha estat uniforme. De fet, ha deixat moltes clapes i molt de redals sense boira. Imatge d'Es Castell, a Menorca, molt probablement aquí sí que n'hi hagi, de boira. No, en canvi, la Serra de Tramuntana quedaran fora de les boires, la part alta de les muntanyes. Imatge idíl·lica, també, des de Favàrits, avui de matí. Imatge del port de Pollença, aquí amb una mica de mala visibilitat, hi havia aquest boirineu a les parts baixes, no aquí, en el port de Solla, imatge també de temps molt tranquil, ambient de primavera, ha pujat bastant el termòmetre a la vessant nord de Serra de Tramuntana aquests dies. Imatge també des de l'aire, en aquest cas el Reguer de Mallorca, aquí no n'hi havia de boira, hi havia qualque boirineu i no n'hi havia gens ni una mica a la part nord de la Serra de Tramuntana, per acabar el repàs a les fotografies d'avui. Avui, en les imatges del satèl·lit Meteosat, en el canal visible, comprovarem com ja s'ha començat a formar un poc la boira que esperam per aquesta pròxima nit i també per demà. Es tracta d'un petit bany de boira que hi ha cap a punts de l'oest d'Eivissa, aquí el tenim,
De tot d'una, la veritat, no n'hi havia, però a poc s'ha atracat cap a l'oest d'Eivissa i cap al nord. Ara mateix és l'única banda on tenim boira. N'hi ha de marítimes també cap al nord d'Àfrica, aquestes de moment sembla que no se'n vulguin afectar, però aquesta Eivissa no fugirà, aquí on ja ha començat a tapar el cel pensant que hi quedarà. I, de fet, se farà gros. I aquesta pròxima nit les boires d'interior a Mallorca tornaran a aparèixer, probablement se'n formin més de marítimes a les Pitiüses, i en el cas de Menorca, de moment, tampoc hi ha boira, però molt probablement també se'n formi aquesta pròxima nit. Demà, l'Agència Estatal de Meteorologia mantindrà activat fins a les 10 del matí l'avís per boira arreu de les Balears, amb excepció de la Serra de Tramuntana, que quedarà per damunt la boira. Per tant, atenció en aquestes pròximes hores. La successió, en aquest cas, de mapes previstos indica l'anticicló que està ben assentat aquí a la Mediterrània, ocupa el sud d'Europa, cap al nord, borrasques profundes, actives, circulació atlàntica marcada, amb un ambient d'hivern, amb el pas de línies de front, una circulació bastant entretinguda i un canvi de temps un darrere l'altre. Aquí a la Mediterrània quedant totalment al marge d'això, les borrasques profundes circulant cap al nord, tant dijous com divendres, com també part de dissabte. I sembla que en vista diumenge encara continuaríem sota el domini de l'anticicló. Per tant, acabarem l'any d'una manera tranquil·la i començarem el 2023 també en les mateixes circumstàncies. De moment, avui cap vespre, hem de parlar d'ambient molt tranquil a tot arreu. Hi ha qualque nígol baix, a punts de les Pitiüses, a mesura que el sol comenci a baixar, apareixeran aquest nígol baix, se començaran a formar les primeres boires. Avui la temperatura no s'ha enfilat tant com ahir, però així tot hem fregat o superat per poc els 20 graus, això també passarà demà. Qualque nígol baix, a punts del sud de Mallorca, també darrere hora ja començaran a formar-se les primeres boires. Igualment, cap a Menorca i demà de matí seran abundants, espesses a tot arreu, pensant. Malgrat tot, hi haurà clarianes a partir de mitjan de matí, ja se començaran a obrir moltes més clarianes a la Serra de Tramuntana sol, sol també en els relleus d'interior de Mallorca, i quedaran aquests nígols baixos fins a mitjan de matí. Després, sembla que a poc la boira començaria a escampar. Igualment, cap a Eivissa i a Formentera, bastanta boira, espessa, contundent, els relleus d'Eivissa segurament fora de la boira, però boira baixa molt probablement sigui molt abundant cap a les Pitiüses, i a partir de mitjan de matí se començarien a obrir bastantes clarianes, sempre pel mig d'aquests petits nívols baixos. La temperatura demà quedarà sense canvis, pot ser una mica més baixa a punts del sud de Mallorca, també d'Eivissa i de Formentera, però això no impedirà que se superin o se freguin per poc els 20 graus, no descartant que se superin cap al nord de Mallorca demà, amb vent de component sud, fluix, no serà notícia la situació quant a vent. Dijous i divendres, pas de línies de front. En principi, no deixaran més que pinzellades de nígols prims, però serà un dia més tèrbol. No se formarà boira, perquè tant dijous com divendres hi haurà vent, vent que serà bastant destacable. Per tant, en principi, no se formaran boires. Això sí, comença a pujar la temperatura en vista de divendres i a dissabte, i tornarem a tenir el cap de setmana que ve uns valors molt propers en aquells que han tingut aquest cap de setmana, que ha estat de rècord en algunes bandes, ahir mateix, per exemple, però ja s'havien batut alguns de rècords, per exemple, Son Cervera, que cada setmana amb 24 graus i 4 dècimes. És molt probable que tornem a posar a prova aquests mateixos rècords dels quals hem parlat per obrir aquest espai del temps. Aquí ho deixem, que vau de passar un bon cap vespre.